El camí que no fas, passejaria amb tu per una bella ciutat desconeguda i m'hi perdria. Ara em perdo també, sense ni moure'm, i em cansa molt el camí que no faig i l'incertesa és culpa de les hores. Fràgil, el temps, se m'esmenusa els dits, transcorre absurdament entre foteses i desvalgut, veig allunyar-se i perdre's, l'ombra del ja tenaç receptador que ha conviscut amb mi tota la vida. Potser per això enyoro, melancòlic, poder passejar amb tu per una vella ciutat desconeguda, sense rumb, i perdre'm pels carrers més solidaris.